Doncs, comencem. Bona tarda. Benvinguts a la segona sessió telemàtica del col·loqui Exilis i Dissidències que s'emmarca dins del 12è cicle de col·loquis Història-Debat, organitzat pel grup d'Història del Casal de Mataró. En la primera sessió d'ahir vam poder reviure el moment històric de l'exili per la Guerra Civil de 1936-1939, exposat pels historiadors Víctor Ligos, Josep Jaubert i Margarida Colomer. D'acord amb el programa, la sessió d'avui està dedicada als exilis que venen del nord, que exposarà l'Alexandra Capdevila Muntades. Però abans de començar volem recordar, tal com va indicar també ahir en la inauguració d'aquest col·loqui el president del grup d'Història del Casal, en Jaume Bellvehí, que com en altres ocasions aquests col·loquis es complementen amb un nou número de revista felibrejada, que en aquest cas és el número 98, on es recullen en un bloc les contribucions presentades sobre la temàtica central d'aquesta edició de col·loquis. En un segon bloc també hi ha les contribucions sobre altres aspectes relacionats amb aquesta temàtica, com poden ser el tractament de casos individuals d'exilis, com els exilis de Joan Peiró, Josep Puig i Cadafalch, Joan B. Bellsolell o l'autoexili d'en Jaume Lledó, recentment traspassat a Perpinyà. I en un darrer bloc de contribucions, com a tema lliure ja tradicional, que sempre hi ha temes d'arqueologia i patrimoni del Maresme. Aquesta revista felibrejada és gratuïta pels membres del grup d'Història del Casal i pels autors també que han presentat contribucions. Però també es pot adquirir o comprar a la llibreria Buc de Llibres de Mataró i en el llibret de la revista felibrejada 98 hi ha el codi d'accés telemàtic per poder descarregar el volum de les actes i conté 312 pàgines. Bé, tornant al col·loqui a debat, avui va de la mà de l'Alexandra Capdevila Muntades amb el tema la influència de les guerres de religió en la immigració francesa al Maresme durant els segles XVI i XVII. L'Alexandra Capdevila és doctora en Història Moderna per la Universitat de Barcelona, graduada superior en Arxivística i Gestió de Documents per la Universitat Autònoma de Barcelona, experta universitària en Genealogia i Arxius per la Universitat de Còrdova, i ha participat en congressos, en ponències i comunicacions i és autora de llibres i articles en publicacions especialitzades. I entre d'altres aspectes de l'època moderna ha estudiat el paper de la dona. Actualment és professora de l'Institut Universitari Sant Pacià, adscrit a la Facultat Antoni Gaudí. Abans de donar la paraula a l'Alexandra Capdevila, tota vegada que ahir per problemes tècnics no es va poder fer la connexió a la sessió amb la regidora de l'Ajuntament de Mataró, avui tenim l'honor de que pugui inaugurar aquesta edició del 12è col·loqui la il·lustríssima regidora de Cooperació i Desenvolupament i regidora adjunta de Cultura i Suport a Entitats Culturals de Mataró, Maria José Pérez Carrasco. Avui sí que podem donar la paraula a la regidora de l'Ajuntament de Mataró. Endavant, regidora. Moltes gràcies. Bona tarda a totes i a tots i encantada d'estar invitada, convidada en aquests col·loquis tan interessants. Ahir, malauradament, no vaig poder començar a temps, però l'estona que vaig estar va estar superinteressant i vull felicitar als ponents d'aquests col·loquis, els que van estar ahir, el senyor Víctor Ligos, el senyor Josep Jaubert i la Margarida Colomer i avui, com no, a la senyoreta Alexandra Capdevila, que crec que serà molt interessant també i ens aportarà molt el coneixement de la història i de la memòria també. També encantada d'estar amb tots vosaltres perquè crec que és un raconet aquí, encara que estem així telemàticament, molt íntim i molt maco també de compartir coneixements i vivències, història. No tinc res més a dir, només que gràcies i endavant. Doncs en nom del grup d'Història del Casal, dels ponents i dels assistents, li donem les gràcies per haver pogut estar amb nosaltres en aquestes sessions. I encara que en queda una altra, la tercera.
I ara donarem la paraula a la ponent d'avui, l'Alexandra Capdevila, que quan acabi podrem, com ahir, obrir el torn de preguntes i debat obert per tots els connectats. Endavant, Alexandra. Bé, bona tarda. I en primer lloc, se'm sent bé, oi? Perfecte. Perfecte, doncs bona tarda. Jo abans que res voldria agrair al Jaume Bellvehí i a tots els amics del grup d'Història del Casal de Mataró per invitar-me i participar en aquest 12è col·loqui d'Història de Debat centrat en els exilis i les dissidències. I sobretot també m'agradaria ressaltar la seva previsió i la seva iniciativa i empenta a l'organitzar aquest col·loqui, malgrat les circumstàncies tan excepcionals que estem vivint. A mi, quan el mes de juliol se'm va proposar de participar en aquest col·loqui, ja se'm va dir que es treballava en un escenari que era l'escenari virtual. I precisament per aquesta previsió que han tingut, quan veus que la majoria d'activitats científiques a causa de les mesures per combatre la Covid s'estan cancel·lant i veus que aquesta tira endavant, jo crec que és un motiu per estar satisfets i contents i sentir-nos molt orgullosos. Segurament a tots ens hauria agradat fer-ho presencialment perquè ja el contacte humà és més agradable i tot és molt més fluid, però ens hem de conformar amb les noves tecnologies que, tot i que a vegades amb petites dificultats, però podem tirar endavant. Bàsicament, el que faré a la meva exposició d'uns 30 minuts i acompanyat d'un PowerPoint serà mostrar la influència que va tenir les guerres de religió i la immigració francesa cap a Catalunya i específicament cap al Maresme durant els segles XVI i XVII. Si la sessió d'ahir es parlava que l'exili és qualsevol persona que es veu obligada a marxar per qüestions polítiques o religioses del seu lloc d'origen i buscar refugi a un altre indret, doncs aquí veurem el sentit contrari. És a dir, la sessió passada explicàvem com eren els catalans que s'havien d'anar a França o a altres indrets fugint de la guerra, doncs en aquest cas veurem com Catalunya va ser terra d'acollida. Bé, i sense més preàmbuls, començo. En una carta datada el 8 de novembre del 1591, els consellers de la Vall d'Henao informaven de l'entrada de luterans francesos a través de la Vall del Cardús i demanaven ajuda al rei Felip II per tal que auxiliés a les valls pirinenques. Certament aquest no era un episodi aïllat. El degoteig de persones provinents del país veí fou incessant, tal com ho demostren les fonts de l'època. Per exemple, Soler indicava que de franceses hay a millares y no hay parte alguna de Cataluña donde no se encuentren. Nadal i Giral, considerats els precursors de l'estudi de la immigració francesa a Catalunya durant els segles XVI i XVII, van calcular que la colònia gala va arribar a les 100.000 persones, la qual cosa representa gairebé un 17% del conjunt del país. Tot i que les causes de aquesta allau migratòria són molt diverses, econòmiques, polítiques i religioses, cal resaltar-ne dues de fonamentals. Per una banda, el desequilibri crònic entre població i recursos, especialment greu a la zona pirinenca, i per altra, els estralls causats per les guerres de religió a França. Cal recordar que entre 1560 i 1598 l'Hexàgon va patir fins a 8 guerres de religió amb alternança a períodes de pau i de violència i que van enfrontar els catòlics amb els protestants calvinistes coneguts com a hugonots. Fem aquí un petit incís i remarquem que al llarg d'aquesta exposició utilitzarem el concepte protestant, hugonot i calvinista per referir-nos al mateix. Aquestes tensions es van reactivar entre el 1610 i el 1620 amb motiu de l'assassinat polític d'Enric IV de França a mans d'un catòlic exaltat. El temor que entre els nouvinguts s'infiltrés algun luterà que pogués erigir-se una quinta columna per la propagació del protestantisme a l'interior de la monarquia hispànica va causar els recels de les autoritats i va afavorir la presa de tot un conjunt de mesures. La creació del bisbat de Solsona el 1593, l'establiment d'exàmens de doctrina catòlica als eclesiàstics oriünds del Regne de França, l'elaboració d'índexs de llibres prohibits per evitar la propagació del pensament hugonot i la presentació de documents o testimonis per part dels nuvis forans que confirmessin la seva fe catòlica i solteria. En aquest sentit, en aquesta taula rodona d'aquest col·loqui centrat en els exilis i les dissidències, el que pretenem mostrar és com en el marc d'aquesta immigració francesa del segle XVI i XVII hi va haver un flux demogràfic protagonitzat per persones que, a causa de les maltempsades causades per les guerres de religió, es van veure obligats a marxar dels seus llocs d'origen i buscar auxili en indrets més segurs.
Alguns fugien de la violència i la misèria causada per aquest conflicte polític, així com de la persecució religiosa a la qual havien estat sotmesos per part dels protestants. En altres casos, tot i ser hugonots, no van dubtar a desplaçar-se a la catòlica monarquia hispànica. Aquest fet i les seves costums i tradicions allunyades del ritus catòlic van afavorir que fossin objecte en ocasions de la persecució del Tribunal del Sant Ofici i dels recels de les autoritats i de la societat. La consulta dels expedients matrimonials als llibres de matrimonis dels segles XVI i XVII, la matrícula de francesos de 1637 i una mostra dels processos inquisitorials també dels segles XVI i XVII han de permetre copsar la influència que va tenir l'esclat de les guerres de religió a França en l'articulació d'aquest moviment de població a Catalunya i al Maresme. Així doncs, a partir de les dades aportades per tot aquest ventall de tipologies documentals, el que farem en primer lloc és quantificar aquest corrent migratori per passar després a mostrar la cronologia de les seves arribades i la seva presència a la documentació per confirmar si aquests anys coincideixen amb els de major tensió entre catòlics i hugonots, així com també la seva procedència geogràfica per esbrinar si les zones on provenien es distingien per haver estat escenari d'aquest conflicte bèl·lic i focus arrelament del protestantisme. Finalment, les referències a aquest enfrontament religiós en els expedients matrimonials i els processos inquisitorials permetran posar de relleu des de la comunitat receptora els efectes que va causar les guerres de religió en forma d'exilis i migracions i respondre a l'etern debat al voltant de si van arribar protestants a terres catalanes o si únicament es tractava de catòlics que fugien de les malvestats de la guerra. Pel que fa a la quantificació, doncs, a partir del buidatge dels llibres de matrimonis, a partir del buidatge dels llibres de matrimonis d'un conjunt de parròquies distribuïdes al llarg de la geografia catalana, Nal i Giral van concloure que des de finals del segle XVI i al llarg d'uns 150 anys, des de la capital fins al llogaret més petit, passant per les ciutats, viles i llocs, cap zona del Principat i comtats mentre foren espanyols, semblava haver-se lliurat de la llau de pobladors vinguts de l'altra banda dels Pirineus. Ara bé, la presència francesa no es va distribuir arreu de la mateixa manera. Així, la historiografia ha detectat una tendència a establir-se a la costa, a les zones pròximes a la capital catalana i a aquells nuclis més manufacturers o amb una economia més diversificada. Així, l'anàlisi dels llibres de matrimonis dels segles XVI i XVII, tal com es pot veure en aquest mapa, amb una coloració més intensa, amb aquest granatós més intens on hi ha una major presència, destacaria el barcelonès i el Pallars Sobirà, tot i que el Pallars Sobirà els resultats s'han d'interpretar amb una certa prudència perquè es fonamenten en una única parròquia. Per tant, si desestimem el cas del Pallars Sobirà, tindríem com a zones que atrauen un contingent més important d'immigrants francesos el barcelonès, el Maresme, el Baix Llobregat i l'Alt Empordà. I segueix amb un segon terme l'Anoia i el Segrià. Així, si al barcelonès la proporció de cònjuges gals representava gairebé un 13%, a l'Alt Empordà i al Baix Llobregat era gairebé un 10% i el Maresme aglutinava un 8%. En canvi, en el sentit oposat, el Priorat, a la Ribera d'Ebre, a les Garrigues, al Baix Camp i al Pallars Jussà no van ultrapassar el 3%. Aquestes dades confirmen fins a quin punt el Maresme es va erigir en un dels principals nuclis receptors d'immigrants francesos. I aquesta rellevància cal atribuir-la tant a la seva ubicació geogràfica arran de mar i pròxima a la capital catalana com al seu dinamisme econòmic. Diversos treballs han mostrat com en el decurs del segle XVI i XVII al Maresme es van establir les bases de l'expansió econòmica del segle XVIII, fonamentades en l'arrelament del monocultiu vitivinícola i el comerç. Certament hi havia una gran demanda de mà d'obra per la reconversió a les terres ermes i cerealícoles en vinyes i aquesta feixuga tasca va recaure en molts casos en mans d'aquests nouvinguts. La matrícula de 1637 que plega el conjunt de francesos residents al llarg de la costa catalana evidencia que el Maresme va ser la zona amb una major presència gala. Des del punt de vista cronològic, Nal i Giral van distingir les següents fases, una descendent des de 1500 fins a 1540, una altra de plenitud des de 1540 fins al 1620 en què els marits francesos van assolir la seva màxima representació a les acaballes del segle XVI, un altre descens a causa d'un empitjorament de la conjuntura política i econòmica catalana i una millora de la situació a França. En el cas del Maresme, les dades subministrades pels llibres de casament evidencien que en línies generals la fase de major presència francesa es va situar en la primera etapa.
Amb tot, entre 1121 i 1160, tal com podem veure en aquest quadre, no es detecta un descens generalitzat en els cònjuges francesos, sinó més aviat un estancament a l'alça. Entre la segona meitat del segle XVI i el 1620, els diversos matrimonis del Maresme revelen que entre un 8 i gairebé un 19% de les núpcies celebrades estan integrades per un nuvi d'origen francès. A Tordera, Canet de Mar, Dosrius, Vilassar i Arenys de Mar, els percentatges de matrimonis conformats per un ultrapirinenc es van caracteritzar per la seva homogeneïtat, ja que es van situar a l'entorn del 10%. En canvi, a Teià, Alella, Malgrat i Mataró, la proporció de forasters que va passar per la vicaria va ser més important, ja que representava entre un 15 i un 19% de les bodes celebrades en aquestes localitats. A la banda baixa se situarien Sant Andreu de Llavaneres, Arenys de Munt i Sant Cebrià de Vallalta, on la proporció de francesos a les actes de casament va ser a l'entorn del 8%. Si es té present que estudis realitzats a partir dels expedients matrimonials han revelat que els contraents de l'Hexàgon passaven per la vicaria al cap d'uns 10 o 15 anys d'haver arribat al país, cal concloure que el període de màxima afluència gala en aquesta primera etapa es va situar durant la segona meitat del segle XVI. En aquest període, el Regne de França estava patint les conseqüències d'una guerra fratricida que va enfrontar a catòlics i hugonots i que va sembrar el pànic, la destrucció, la violència i la misèria arreu del país. Si la cronologia de l'arribada dels ultrapirinencs coincideix amb l'esclat de les guerres de religió, per tal de detectar la influència d'aquest conflicte bèl·lic en aquest moviment migratori, cal esbrinar quines eren les seves principals zones de procedència en aquesta primera etapa, ja que en algunes àrees les conseqüències d'aquesta guerra foren més violentes i dramàtiques. Malgrat que la meitat de les partides d'aquesta primera etapa no s'esmenta al bisbat d'origen, l'estudi a partir d'aquelles actes que sí ho esmenta mostra que 4 de cada 10 contraents eren originaris dels Pirineus i Prepirineus, és a dir, la zona més propera a Catalunya. 3 de cada 10 de les Terres Altes i el Massís Central, és a dir, la zona més allunyada, i 2 de cada 10 del Llenguadoc i la Conca de la Garona, és a dir, al bell mig d'aquestes dues franges territorials. I pel que fa als bisbats, sobresurten els naturals de Comenge i en menor mesura de Cahors, Rius i Lombès. I en aquells casos en què la partida esmenta la localitat s'ha pogut esbrinar el cantó de Portinensa. En concret, s'ha detectat que una part dels nuvis casats entre la segona meitat del segle XVI i principis del XVII procedia principalment de Sant Gaudens, amb tot cal fer constar també que alguns eren originaris també de l'Efosat, Cahors, Aurignac i Tolosa. Seguint la divisió departamental actual, molts dels gals consignats en aquest període, ho veiem doncs en aquest mapa, eren nadius de l'Alta Garona i d'Aut, però també cal ressaltar el pes de l'Arieja i de Gers. En una coloració més intensa, en aquest mapa, veiem on hi ha una major proporció d'immigrants francesos procedents d'aquest departament i amb una coloració va disminuir la intensitat del color on la presència és més escassa. Respecte al conjunt dels nuvis gals casats de la comarca, durant el segle XVI i XVII, cal destacar que 6 de cada 10 nuvis eren d'Aut, però d'aquests havien arribat entre la segona meitat del segle XVI i principis del XVII. Pel que fa a la situació en el lloc d'origen, una vegada identificades la zona d'origen, cal conèixer quin era el context socioeconòmic d'aquests indrets per confirmar o descartar la influència de les guerres de religió en aquest moviment migratori. A mitjans segle XVI es calcula que un 10% de la població de l'Hexàgon era de confessió calvinista i d'aquests, més del 80% residien a la meitat sud del regne, que era la zona de procedència de la major part dels nouvinguts a Catalunya. En concret, les comunitats calvinistes es van concentrar principalment en la mitja lluna reformada que va de Poitou al Delfinat, passant per la vall de la Garona, el Llenguadoc i la vall del Roine. Aquí veiem un mapa extret del Museu Protestant en què es veu quines eren les províncies on hi havia una forta minoria protestant l'any 1559, on s'havien produït massacres amb motiu de la nit de Sant Bartolomeu i les principals viles administrades pels protestants després de 1598 i les principals places de seguretat obtingudes pels protestants a l'any 1598. A partir de 1561, la major part de la població d'algunes ciutats del sud va assumir la reforma. Aquest és el cas de Castres, Montalbán i de Nins. Tot i ser un fenomen urbà, el protestantisme es va deixar sentir també en algunes zones rurals, com ara Santonge, Bearn, Agen, Montalbán, Vivares i Normandia. I a les regions pirinenques, tret del Bearn i del nord del departament actual de l'Arieja, la doctrina calvinista pràcticament no va arrelar.
En aquest sentit, cal remarcar que el bisbat de Comenge, d'on eren nadius la major part dels immigrants arribats al Maresme, no va manifestar, juntament amb el de Couserans, cap interès per la nova religió. En canvi, al Bearn, entre 1570 i 1571 i 1589, es va suprimir la celebració a la missa i totes les parròquies d'aquesta zona van ser obligades a celebrar el culte segons el ritual reformat. Per la seva banda, al Llenguadoc i a la Conca de la Garona i a les Terres Altes del Massís Central, si Montalbán, Millau i Santa Àfrica van esdevenir els grans bastions del protestantisme, Rodés, Cahors i Figeac ho foren del catolicisme. Els estudis sobre el protestantisme han constatat que va arrelar en aquelles ciutats i viles on hi havia una important circulació de llibres i de bíblies. Tot i que la seva pertinença afecta a totes les categories professionals, es consigna un major predicament en les classes socials més altes que sabien llegir i escriure, és a dir, aquelles que estaven més formades intel·lectualment. En canvi, la pagesia es va veure poc afectada. Aquesta veu pinzellada sobre la geografia del protestantisme a França palesa que la major part de les zones de procedència dels nuvis francesos arribats al Maresme entre la segona meitat del segle XVI i principis del XVII van romandre fidels al catolicisme. Amb tot, això no exclou que aquests indrets haguessin estat escenari d'algun enfrontament o haver patit el pas de tropes d'un o altre bàndol. La bibliografia i les fonts coetànies mostren les conseqüències que va tenir aquest conflicte des del punt de vista de la destrucció del patrimoni arquitectònic i artístic, la generalització de la violència, els abusos, els pillatges, la propagació de malalties, la confiscació de béns de l'Església Catòlica, la profanació de cementiris catòlics i el cessament del culte catòlic en algunes esglésies. Sense voluntat de ser exhaustius, cal fer esment alguns dels efectes que va tenir aquest conflicte en alguns dels enclavaments de procedència dels immigrants francesos arribats a Terres Catalanes i al Maresme. I per complementar els exemples que exposaré, veiem aquí tot un conjunt de gravats extrets del llibre de Nicolas Leroux, Les guerres de religió, que traspuen, que mostren el drama que va suposar les guerres de religió des del punt de vista de la vida quotidiana a la societat. La rivalitat entre l'antic comtat de Comenge, amb un posicionament catòlic, i el de Foix de caràcter hugonot, va propiciar que algunes de les zones de procedència dels nouvinguts patissin amb més intensitat el pas de tropes, els enfrontaments bèl·lics, el saqueig i les represàlies. Precisament, al vell mig d'aquests dos territoris es trobava l'enclavament de Couserans, que a causa de la seva divisió entre catòlics i hugonots es va erigir en l'escenari dels enfrontaments entre comangesos i foixencs. A Couserans, se sap que els calvinistes van assumir les regnes del govern el novembre de 1562 amb la presa de tot un conjunt de mesures molt polèmiques, com ara la substitució del culte catòlic pel calvinista, l'apropiació de tots els béns eclesiàstics i l'expulsió dels religiosos dels monestirs catòlics. Tot i això, tant el clergat com el poble de Couserans van romandre fidels a la religió catòlica. En canvi, alguns individus de l'estat nobiliari es van alinear al costat de la nova religió. Resulta especialment significatiu l'informe elaborat entre 1626 i 1635 a propòsit de l'estat en què havia quedat el bisbat de Rius després de les guerres de religió. En aquest document sovintegen les al·lusions a la destrucció de molts edificis religiosos, la usurpació de propietats de les esglésies, la profanació de cementiris, la paralització del culte a determinades parròquies, la relaxació de la moral i els costums i l'absència de rectors o vicaris a moltes esglésies. Aquest clima de destrucció, misèria i violència també queda corroborat en el relat d'alguns dels testimonis. Per exemple, Guillem Fité, cardador de Rius de 33 anys, va fer al·lusió a les coaccions a les que s'havien vist sotmesos molts pagesos per tal que paguessin el delme i els censos als hugonots en comptes dels catòlics. De no fer-ho, se'ls amenaçava dient-los que els hi tallarien la llengua i els hi cremarien les seves cases i els seus béns. A Sant Gaudens, principal indret de procedència dels francesos arribats al Maresme, van sovintejar els saquejos, els pillatges i els incendis. I com a conseqüència dels atacs petits, tant l'església de Sant Gaudens com el seu arxiu van quedar molt malmesos. En altres casos es va produir una militarització de la societat que va provocar que la població masculina fos obligada a enrolar-se en companyies. Per exemple, a Aurignac, localitat d'on venien molts dels nouvinguts establerts al Maresme, es va ordenar el 1567 aixecar una tropa de 200 homes de l'entorn per conduir-los cap a Tolosa. Però més enllà de la destrucció i la violència, altra de les conseqüències que va suscitar aquest conflicte religiós va ser l'establiment d'una fiscalitat molt onerosa. Per exemple, el comtat de Comenge, en només 3 anys, va contribuir amb la desmesurada xifra de gairebé 194.000 lliures. Aquesta càrrega impositiva i les incursions de tropes en aquest territori havien oprimit de tal manera els habitants que la majoria s'havien vist obligats a abandonar les seves cases
i a marxar ells i les seves famílies en indrets més segurs i fins i tot haver de demanar caritat. Aquest clima de violència, misèria i la propagació de malalties a causa del moviment de tropes va afavorir la despoblació de determinades àrees o localitats. Així, a Ribenes, comunitat integrada per 160 caps de família, sabem que va quedar reduïda a 16 habitants. Tot i que és possible que una part de la seva població hagués mort víctima de la pesta, una altra part gens negligible hauria marxat. Si bé alguns hugonots es van desplaçar a Gènova, Londres i Estrasburg, els protestants de la regió septentrional es van refugiar al Llenguadoc. En canvi, els catòlics van fugir a territori hispànic, tal com queda palesat en diverses fonts de l'època. Antoine de Montchrestien, economista francès del segle XVII, va calcular que el 1615 200.000 francesos vivien a l'altre cantó dels Pirineus. Tot i que considera que molts d'ells eren temporers, assenyalava com a factors explicatius les crisis agràries i les guerres civils. Per la seva banda, un testimoni de l'època, Pierre Poussard, del lloc de Camarada, exposava com els capellans s'havien vist obligats a marxar i abandonar i deixar tots els seus béns i les seves esglésies per retirar-se en indrets més segurs. I molts van anar a terres hispàniques, per tant, aquest corrent migratori cal incorporar també l'arribada d'eclesiàstics catòlics. En altres casos, la documentació és més precisa i esmenta que després d'haver patit un assalt, una part de la població havia decidit marxar. Així, després del setge de Marvejols, els protestants de la regió septentrional s'havien refugiat al Llenguadoc. Els catòlics havien abandonat les seves viles i s'havien retirat a territori hispànic per viure amb més tranquil·litat i sossegament. Malgrat que dissortadament la documentació no recull les causes per les quals els nouvinguts francesos van marxar als seus llocs d'origen, tant la cronologia de la seva presència, les partides de matrimoni, com la cronologia de les seves arribades a terres hispàniques, revela un major nombre de gals durant els anys d'aquest conflicte civil i religiós. I l'anàlisi de la procedència geogràfica dels nuvis mostra com la major part provenia de zones catòliques. Per tant, tenim present la informació aportada per les fonts coetànies, s'ha considerat que molts d'ells haurien marxat de França per fugir de les persecucions religioses, la violència i la misèria causada per la guerra. I en aquest cas es planteja el següent interrogant que s'intentarà desvetllar a continuació. Es tractava d'una migració protagonitzada per catòlics o hi va haver en les seves files presència hugonota. Si fins a mitjans segle XVI el risc de difusió del pensament luterà era vist com quelcom llunyà, el descobriment d'un focus protestant a Valladolid i a Sevilla a mitjans del segle XVI i el temor que aquests plantejaments doctrinals arrelessin entre la població autòctona va generar preocupació. El constant degoteig de la població francesa cap a terres hispàniques va provocar que hasta més que entre els immigrants s'infiltrés algun protestant disposat a difondre la doctrina calvinista. La intercepció de francesos que portaven llibres luterans va contribuir a intensificar aquestes pors. I és en aquest context que van proliferar les mesures repressives i de control ja esmentades, com ara la creació de noves diòcesis a zones frontereres o amb una població morisca important per tal d'enquadrar millor la població i vetllar pel manteniment de la fe. La interdicció dels súbdits de la Corona d'Aragó d'anar a estudiar a les universitats estrangeres, afectant especialment el lligam que hi havia entre Catalunya i la Universitat de Tolosa. La prohibició que els oriünds del Regne de França poguessin ensenyar l'any 1568, l'obertura d'expedients d'informació de solteria i viduïtat als aspirants a matrimoni a partir de 1577 al Bisbat de Barcelona i a partir de 1591 al Bisbat de Vic, l'establiment de mesures de control davant la circulació de llibres o la prohibició als clergues francesos d'administrar els sagraments al 1584, però també d'altres de caire més local, com ara la crida del batlle de Mataró a l'any 1581 que cap gascó o francès o la denominació del rei de França que no tingués casa parada portés armes o el veto a l'exercici de càrrecs municipals a Sabadell el 1609 per citar-ne alguns. En realitat, els francesos van ser un dels col·lectius més perseguits pel Tribunal del Sant Ofici pel temor que poguessin esdevenir una quinta columna per la propagació del pensament luterà. Segons Blatker, 2 de cada 10 encausats eren d'origen gal i van sobresortir en aquells delictes relacionats amb el protestantisme, proposicions, paraules i la tinença de llibres prohibits. Tot plegat va afavorir l'assimilació entre francesos, luterans i hugonots, quan de fet aquest protestantisme era fonamentalment calvinista i no luterà. En aquesta diapositiva el que podem veure són 2 gravats que fan referència a 2 processos inquisitorials, un a l'interior d'una església i l'altre a l'exterior. I per altra banda, un procés obert contra un immigrant francès a mitjans del segle XVI que va ser acusat de luteranisme i que es troba a l'Arxiu Histórico Nacional.
Majoritàriament es va acusar el luteranisme a aquelles persones, el comportament o les afirmacions de les quals hi han assimilats superficialment o se sabia que havien tingut contacte estret amb la religió reformada, però en molts casos no només no n'eren, sinó que fins i tot en desconeixien el seu corpus doctrinal. La teologia calvinista, fonamental en l'única autoritat dels textos bíblics, no reconeixia més que els dos sagraments recollits al Nou Testament, el baptisme i la Santa Cena. Aquest darrer se celebrava 4 vegades l'any, per Nadal, Pasqua, Pentecostes i al setembre, sota la forma de la comunió de les dues espècies. Els protestants, però què és el que distingien els protestants? Els protestants es distingien per negar l'existència del purgatori, suposant que es resés als sants i a la Verge, no reconeixien l'autoritat pontifícia ni les seves butlles, considerant innecessari el celibat eclesiàstic, es negaven a confessar-se davant d'un clergue, no seguien els dies d'abstinència ni tan sols durant la Quaresma i no reconeixien la presència real de Crist a l'Eucaristia. Tot plegat va propiciar que qualsevol francès que defensés públicament qualsevol d'aquests fets fos considerat com a seguidor de les coses de la secta de Lutero, seguint la terminologia de l'època. Per exemple, després d'haver escoltat el sermó del rector un diumenge de Quaresma, Antoni del Pech, oriünd del Regne de França i establert a Vilassar, havia afirmat que no creia que la Virgen María fuese virgen antes y después del parto. A les galeries del segle XVI, Francesc Agarta, oriünda de Comenys, bisbat d'on procedien molts els immigrants arribats a terres catalanes i maresmenques, va ser acusat de conèixer els sants dels hugonots i d'haver servit a un hugonot a França. El 1570, Pierre Spoltra, també de França, va ser denunciat d'acusar de cantar els sants com els luterans i de portar-los escrits també de l'Hexàgon. Amb tot, cal preguntar-se fins a quin punt molts d'aquests processats se'ls podria qualificar de luterans i si havien tingut accés a un adoctrinament o senzillament, pel fet d'haver entrat en contacte en algun moment de la seva vida amb el protestantisme, coneixien quelcom molt vaga o superficial del seu pensament. Cal tenir en compte que el perfil d'immigrant francès arribat a terres catalanes i maresmenques del segle XVI i XVII corresponia al d'una persona sense formació ni inquietuds intel·lectuals que es dedicava a les tasques del camp o a la menestralia. En realitat, molts d'aquests problemes s'expliquen pel medi d'on provenien aquests nouvinguts. De la lectura dels processos inquisitorials es pren que en alguns casos els nouvinguts havien tingut algun contacte inicial amb el protestantisme durant la infantesa, però que els desplaçaments per motius de feina a altres indrets de França, que eren catòlics, els havien allunyat de la religió dels seus pares. Per exemple, en el seu procés inquisitorial, Joan Blanchard de Montalbán, recordem una zona de fort arrelament protestant, exposava que els seus pares li havien ensenyat la doctrina luterana, a no adorar les imatges ni les creus, ni a confessar-se i que havia rebut la Santa Cena 3 o 4 vegades. Al llarg de la seva vida, a motiu de la mort dels seus pares, quan ell tenia 10 o 11 anys, havia marxat a altres indrets de l'Hexàgon que eren catòlics. A partir d'aleshores havia començat a confessar-se i a combregar i fins i tot a explicar que havia fet una peregrinació per adorar l'apòstol Sant Jaume. Tot i que teòricament els matrimonis mixtes van ser prohibits, a la pràctica van esdevenir recurrents. Durant les 2 primeres dècades del segle XVII van ser habituals aquest tipus d'unions, especialment entre dones catòliques que maridaven amb hugonots. A tall d'exemple, Pierre Iscartús, del bisbat de Rius, exposava que el pare era hugonot i la mare i els 2 germans catòlics, i que ell havia viscut com a luterà i volia instruir-se ara com a catòlic. I encara un altre procés, evidenciar fins a quin punt els immigrants francesos arribats a terres catalanes tenien una formació religiosa més laxa. Roque Bascau, d'una població pròxima a Montpellier, també una zona de fort arrelament protestant, afirmava que el seu pare era hugonot i la seva mare catòlica. Fruit d'aquesta convivència tan estreta entre aquestes dues religions, Bascau hauria fet seves determinats aspectes d'ambdues religions, que més li agradaven, donant lloc a una mena de sincretisme religiós. Tot i la proliferació de denúncies dels francesos per professar el protestantisme o per allunyar-se de l'estricta ortodoxia catòlica, cal afirmar que la religió reformada difícilment va esdevenir un perill. La major part dels arribats a terres hispàniques eren catòlics o protestants que volien convertir-se al catolicisme. El problema rau en què provenien d'un ambient religiós més relaxat, on, malgrat les tensions, la convivència entre catòlics i hugonots era més estreta i fins i tot, tal com s'ha exposat, en alguns casos havien tingut algun contacte al llarg de la seva vida amb el pensament i la doctrina luterana. Tot plegat contrastava amb la rigidesa de la doctrina catòlica imperant a la monarquia hispànica. Si els expedients matrimonials dels francesos mostren que la totalitat dels nouvinguts eren catòlics i que es confessaven i combregaven assíduament, els processos inquisitorials palesen que molts dels immigrants eren luterans.
I davant aquesta aparent contradicció i a tenor de la informació aportada per les mateixes fonts consultades i les cròniques de l'època, cal concloure que si bé la major part dels francesos eren catòlics, alguns d'ells havien tingut contacte amb el protestantisme o en algun moment de la seva vida havien professat aquesta religió. Cal pensar que difícilment un hugonot s'hauria atrevit a posar els peus a la monarquia hispànica que s'havia convertit a la mà de Felip II amb el paradigma de la contrarreforma i de l'ortodoxia catòlica. Precisament, a causa de la influència del protestantisme, es desagradava determinats aspectes de l'Església hispànica, com ara la butlla de la croada. I respecte a aquest punt, s'estima que el conjunt de la corona d'Aragó, més de 100 luterans, van ser acusats per menystenir aquesta butlla i segurament d'aquests acusats, només una petita minoria se'ls podria qualificar d'autèntics luterans. Per exemple, un barber francès va assenyalar que l'esmentada butlla constituïa un abuso que en França no lo hay. Aquests recels s'agreujaven quan es disposava proves fefaents que alguns d'ells havien pogut tenir qualsevol contacte amb els hugonots. En canvi, els anglesos, que també eren protestants, no van ser objecte d'aquesta persecució. En aquest cas, la Inquisició no els considerava un perill, ja que difícilment es relacionaven amb les classes populars, a diferència dels francesos que es van casar amb noies catalanes. Així doncs, i ja per anar concloent, la historiografia ha passat de puntetes sobre les raons de la immigració francesa i en aquells casos que ja he fet esment, ha insistit en la motivació econòmica, és a dir, la necessitat de fugir d'un context de pauperisme i de misèria. Amb tot, en el decurs d'aquest treball s'ha posat en relleu com en el si de la immigració francesa, tal vegada que caldria parlar més de migracions que de migració, i va confluir un flux humà que fugia dels estralls causats per les guerres de religió. La historiografia francesa ha estudiat aquest conflicte des del punt de vista religiós, militar, polític i econòmic, però condicionada per la manca d'informació a les fonts, ha obviat les migracions causades per aquesta guerra. En aquells casos que s'ha fet referència s'ha considerat que eren de caire temporer. Tanmateix, l'estudi de la documentació generada en la societat d'acollida ha permès posar de relleu que en aquest tipus de migració hi havia també una vocació d'arrelament i d'integració. Els nouvinguts van marxar fugint dels horrors de la guerra amb la voluntat de començar una nova vida a l'altra banda dels Pirineus. Molts d'ells van contraure matrimoni amb noies del país donant lloc a nous llinatges. El buidatge i vas de casament palesa una major presència gala en els anys d'aquest conflicte i el càlcul de la cronologia de les seves arribades ha revelat que el període de màxima afluència va coincidir amb aquests anys més convulsos. Igualment, l'anàlisi de la procedència geogràfica ha posat de relleu que la major part eren originaris de Comenge i en menor mesura de Cahors, Rius i Lombez. La consulta de les fonts coetànies i la bibliografia francesa sobre aquest conflicte religiós ha evidenciat que la major part de les zones d'origen dels exposats al Maresme eren catòliques i que havien patit amb especial violència els estralls causats per aquesta guerra. Ara bé, si gairebé tots provenien de zones catòliques i en els expedients matrimonials es presenten com uns catòlics exemplars, cal interrogar-se per quin motiu el Tribunal del Sant Ofici es va tenir en el seu punt de mira. En el decurs, doncs, d'aquesta exposició s'ha mostrat que, malgrat ser catòlics, molts d'ells havien tingut contacte amb la religió reformada, ja sigui perquè en algun moment de la seva vida havien professat el calvinisme o perquè havien tingut contacte amb els hugonots o conviscut amb ells o amb zones protestants. Precisament s'ha pogut observar que una part dels acusats de luteranisme pel Tribunal del Sant Ofici procedien de Montalban, Tolosa o Montpellier, unes àrees de fort arrelament protestant. Aquest contacte tan estret hauria afavorit que segurament assimilessin algunes de les seves idees com el rebuig a la butlla papal, el seguiment del sagrament de l'escena o la reticència a confessar-se amb un sacerdot. Aquest tarannà més aperturista i laxa contrastava amb el rigor de l'ortodoxia catòlica imperant a la monarquia hispànica, que s'havia erigit en el paradigma de la contrarreforma catòlica. En definitiva, l'estudi d'aquest corrent humà de la segona meitat del segle XVI confirma fins a quin punt els Pirineus han esdevingut al llarg de la història no només un lloc de pas, sinó també una porta a l'esperança i el refugi pels habitants d'una i altra banda de l'Albera que fugien de les guerres i les persecucions. En aquest cas, i contràriament al que succeirà temps a venir, el sud va esdevenir pels veïns del nord el seu abric protector i una terra d'oportunitats. Moltes gràcies.